En Nan Mercader és músic percussionista des dels 16 anys. Va estudiar art dramàtic a l'Institut del Teatre, però de seguida es va adonar que preferia la percussió a fer d'actor. Va estudiar a Cuba, a l'Havana. Ha estat en contacte amb el flamenc, la música brasilera, el jazz i ara, fascinat pel massís del Montseny, s'ha centrat en el folklore català. Ha creat al voltant de 10 composicions inspirades en l'entorn on viu, sota el nom de Montrauxa. Montrauxa és un projecte centrat en el Montseny. Montrauxa neix de l'observació, de l'amor a les terres que vivim, les rodalies del Montseny, i és un projecte personal, de la visió que tot això, aquest entorn tan especial que és el Montseny, provoca en un músic percussionista. Parteix de la lectura dels poemes i escrits de mossèn Cinto Verdaguer, mossèn Pere Ribot o Guerau de Liost, i sobretot dels contes i de les llegendes del Montseny recollits per Apel·les Mestres. Però també es fixa en els elements de la natura. Jo ja fa temps que estava sempre molt seduït amb els cants dels ocells i ara he trobat aquí tota una quantitat grandiosa d'ocells i he intentat escoltar què diuen. I esclar, canten, pràcticament dicten partitures, els ocells. Tu has d'anar amb un bloc apuntant les rítmiques que diuen, no? I llavors hem agafat partint de la mallarenga, del puput, hem tret molt material que després ha sigut l'espina dorsal d'algunes cançons, no? Algunes parteixen de llegendes, les altres parteixen dels ocells, les altres parteixen de la climatologia. El projecte conclou amb un espectacle on intervenen 10 percussionistes, 3 músics de vent i una ballarina. Els sons de les esquelles, les eines del camp o els tabals dels diables es fusionen i comparteixen escenari amb la música, la dansa i l'humor. Fa tot just un any i mig que el percussionista viu a Cardedeu, però la seva connexió amb el massís del Montseny ve de lluny. Les primeres vacances que vaig fer amb la meva família les vaig fer aquí darrere, aquí al poble del Montseny. O sigui, ja hi havia una connexió. I jo crec, diguéssim, sempre buscant una mica en un mateix, no? Jo crec que el Montseny m'ha reconnectat d'allà on jo sóc fill, jo sóc banyolí, sóc fill de l'Estany, i jo crec que d'alguna manera, doncs, el venir aquí a viure, doncs, he recuperat aquest ambient de la natura. Montrauxa és una creació versàtil. Segons l'autor, les partitures poden servir de material docent per a les escoles i l'espectacle pot prendre forma de cercavila. Thank you.